Un dels dubtes habituals després de la cirurgia és saber quines begudes puc prendre. Notaràs que no tens la mateixa sensació de set, inclús que l'aigua se't posa pesada. No pateixis, és normal. En aquest vídeo et donem alguns consells per millorar la teva hidratació. És normal que al beure aigua la senti molt pesada? Doncs sí, és normal que l'aigua et costi d'assimilar durant els primers mesos de la cirurgia. No sabem ben bé per què passa, però sí sabem que la tolerància pot millorar assaborint l'aigua amb llimona natural, menta, canyella, brous vegetals o infusions. Serà molt important prendre-la sempre a glopets i fora dels àpats. Hem d'aconseguir una bona hidratació, encara que costi. Per tant, porta aigua assaborida amb tu i ves fent-li glopets encara que no sentis sensació de set. No superis més d'1,5 litres al dia, sobretot els primers mesos. Puc prendre cafè de cafetera i amb cafeïna? Malauradament, durant almenys els 6 primers mesos de la cirurgia no s'aconsella. Pensa que la cafeïna és un irritant intestinal i que, a més, impedeix l'absorció d'alguns micronutrients com el calci. És per aquest motiu que et recomanem que prenguis cafè descafeïnat. Per d'altra banda, nosaltres comptabilitzem 200 mil·lilitres de llet per presa. D'aquesta manera augmentem el consum de làctics, que són rics en proteïnes i en calci, i afavorim l'absorció de micronutrients. Si li afegeixes cafè de cafetera, la quantitat total de llet es pot veure reduïda. No m'agrada o no tolero la llet de vaca. La llet de vaca és una font natural de proteïnes i de calci que absorbim molt bé. Després de la cirurgia es recomana molt la ingesta d'aquest aliment. Si no la toleres bé, pots prendre llet de vaca sense lactosa o iogurts naturals, així com els formatges desnatats. Si tot i així no la toleres, pots prendre beguda vegetal de soja enriquida amb calci, però és menys recomanable.